Abans de passar-li la paraula al senyor Xofre, sí que m'agradaria matisar una qüestió que per a mi és important. La ràdio no s'està privatitzant i externalitzar o gestió indirecta no és un sinònim de privatitzar, i això vull que quede molt clar. Privatitzar és, per exemple, quan es va vendre Correus, per dir alguna cosa, o no sé si Correus al 100%, o quan l'Estat ven quan ven un servei públic que l'està prestant l'Estat i es ven i s'ha acabat. Així no és el cas. Per tant, de fet, jo dubte, no m'he informat, jo dubte que un ajuntament tingui capacitat de privatitzar res. Per tant, sí que m'agradaria que gastàrem la paraula gestió indirecta. Des del nostre punt de vista, assumim que anem a fer una gestió indirecta i no tenim ningú problema en dir-ho, però per favor no diguem privatització, perquè això no és una privatització, o sigui, l'Ajuntament no ven una ràdio. Després, a la gestió indirecta uno podrà estar a favor o no, i hi ha cada un que vote el que considere, però sí que és clar que això és una concessió. Val? Com anem a fer aquesta gestió indirecta o la externalització de la ràdio municipal, que no tenim ningú problema en gastar ninguna d'aquestes paraules, o externalització o gestió indirecta, privatització no, mitjançant una concessió, que és una figura contractual que està perfectament regulada en la llei de contractes. I després, senyor Laparamares, jo no entenc la postura del PP, perquè la legislatura passada, quan després d'un expedient disciplinari de la Generalitat Valenciana que governava el PP va clausurar l'anterior ràdio privada que n'hi havia, i vostès acusaren el govern de Compromís. Això, evidentment, era clar que era una mentira, perquè hi havia un expedient disciplinari de la Generalitat Valenciana, és més, i de feia molts anys. Però bé, vostès ho criticaren i sempre intentant focalitzar lo mal al govern de Compromís, tinc alguna cosa que veure o no tinc alguna cosa que veure. Però ara posem 60.000 euros o el que siga per engegar la ràdio municipal de Tavernes de la Valldigna i ho tornen a criticar. O sigui, vostès que volien anar com a defensors de la ràdio, a pesar que no eren municipal, ara que és municipal, però clar, pensar, ara és municipal i critiquen els 60.000 euros. Per a nosaltres, i aquesta és la diferència que n'hi ha, per a nosaltres, com l'aposta per la ràdio municipal de Tavernes de la Valldigna era una aposta clara, ben invertits aquests 60.000 euros o és que siguen, perquè jo damunt així no tinc els números, ben invertits. Si per a vosaltres no estan ben invertits és perquè la ràdio no era una prioritat per a vostès i per tant totes aquelles crítiques infundades en qualsevol cas eren una simple farsa de cara a les eleccions. I per últim ha parlat de buscar una empresa que no sé què, no, buscar una empresa no, és que això és una ràdio municipal i una vegada estan les instal·lacions es fa la concessió, però per a fer la concessió s'han de tindre les instal·lacions, perquè no vull pensar que en què vostè està pensant en que la concessió hauria d'anar en la línia que una empresa vinguera a fer la concessió i després explotara la ràdio. Això és pensar en la lluna, perquè sí que els números no eixirien per ningú costat. Moltes gràcies, anem a passar a la votació. Vots a favor? Abstencions? En contra? S'aprova l'expedient de ràdio municipal amb els vots a favor dels grups Compromís i Esquerra Unida Cos Ciutadà i els vots en contra del grup Popular i Socialista.